Jordi Estadella. Bona tarda, cocodrils, bona tarda, cocodriles. Efectivamente, aquest xicot gairebé anava en calça curta quan va venir Ràdio Joventut i jo li vaig dir exactament el mateix que m'havia dit a mi 2 anys abans Constantino Romero. Si quieres trabajar mucho y cobrar poco, dedíca't a la ràdio. Sí, és això. Perquè el Constantino és una mica més gran que nosaltres. El Constantino és 2 anys, un any i mig. Per això, que quan tu volies entrar, ell ja hi era. I ell, el que passa que ell ja hi era perquè no té un pèl de tonto. Ni un. Ara, jo l'he conegut en pèl, Però en pèl des d'aquí, Terrible. Perquè jo vaig estudiar amb ell, els Salesians, intern, i tenia pèl. Jo puc jurar, i tinc fotografies que ho evidencien que tenia pèl, t'ho juro. Sí. En canvi, també hi havia un altre company allà que era molt tímid, que aquest tenia pèl i el segueix tenint, que és l'actual ambaixador a Turquia, que ara està molt enfeinat, que és el Joan Clos, exalcalde de Barcelona. Sí. Que aquest em va fer una molt bona cosa fa uns 4 anys, aproximadament 4? No, 5. Em va casar. El Joan Clos et va casar. Em va casar. Està la teva senyora aquí? Està aquí la teva senyora? No, està cuidant el nen petit de 3 anys. Però ho pots sentir per la ràdio. Li enviem un petó i un aplaudiment molt fort, sisplau. Elisa! I hasta també pel Joan Clos. Bé, la veritat és que és importantíssim, com deia ell, el fet de reunir gent que estima la ràdio, que estima aquella música que teníem, i tot això ho logra aquest xicot durant 15 anys, amb un pal i una agulla. Ja ho veieu. Ell ha lograt que tots estem aquí, que estem disfrutant de la música, que estem disfrutant de la companyia, que estem disfrutant dels records, que plorem com a cocodrils i cocodriles, però no de tristor, sinó ni tampoc de nostàlgia, sinó d'alegria, de trobar-nos tots aquí. Perdona, Jordi, ¿me permets una petita sorpresa? Sí. ¿Cuánto tiempo hace que no escuchas esto por unos altavoces? A ver. Radio Juventud. La veu de Maribel Álvarez. Ràdio Juventud i RJ2. Quantes coses i quants records, no? Però jo dic que aquest senyor fa 15 anys que fa aquest club, que promou aquesta música, que, com en deien ara fa poc uns amics aquí, és molt difícil mantenir durant 15 anys això, però aquest senyor ho logra. I per això jo crec que l'aplaudiment més fort de la tarda ha de ser per Albert Malla! Moltes gràcies, Jordi, moltes gràcies. Gràcies, guapo, moltes gràcies. Molt bé, campió! Fantàstic! I que segueixis durant 15 anys més, com a mínim. Tant de bo. Jo espero el vostre suport per continuar 15 anys més, I aquest senyor, que va tenir tants milions d'espectadors quan va fer 1, 2, 3, en un moment en què només hi havia una tele o 2 en aquest país. Començaven ja les privades, començaven les mamachitxos a tocar els collons. L'audiència que va tenir el Jordi Estadella fent l'1, 2, 3, que de tota la gent que podia presentar el programa que històricament ha tingut més audiència de la televisió a Espanya, el van escollir amb ell durant aquella temporada. Bueno, debilitats que té el Chicho. Però tu un dia em vas explicar... Tu estaves un dia a casa i vas sonar el telèfon. Sí. I tu vas despenjar i què va passar? Què vas sentir? Jo vaig sentir... Dígame, señor Estadella, ¿sería usted capaz de hacer una prueba para presentar el 1, 2, 3? Digo, sí, claro, sí. ¿Usted sabe lo que está diciendo? Digo, sí, que sería capaz de hacer una prueba para presentar el 1, 2, 3. Bien, pues nos vemos en el Hotel Diplomátic tal dia, tal hora. I a partir d'aquí va néixer una bona història d'amistat amb el Chicho Iván Serrador i una col·laboració que jo li agraeixo molt perquè, com deies tu, jo no tenia l'audiència, la tenia el programa i la tenia les seves idees. Però el fet d'estar al pont de comandament d'un vaixell tan gros que treballava 7 dies a la setmana per fer-se, no com ara que s'utilitzen cromes, allò els decorats eren corporis, eren reals, etc. Doncs això em va donar a mi una de les etapes professionals més maques. Ara, sempre dic que la televisió és una amant, perdonin les amants que estan per aquí, però és un amant. En canvi, la nòvia de sempre és la ràdio. Jo la vaig descobrir als 9 anys, veient un capítol de Taxi Gay a Ràdio Barcelona, amb l'Isidre Sola, etc. Però després ja a Ràdio Joventut i a l'escola. I des d'aleshores a mi em diuen, ostres, tu has fet moltes coses, has treballat molt. Jo no he treballat mai. He disfrutat sempre. I a sobre, de vegades m'han pagat.
amb la qual cosa doncs, està francament molt bé. És increïble. Francament molt bé. La ràdio és la nòvia que no ens ha posat mai les banyes, Mai. que no ens ha enganyat mai, que ha estat Mai. amb nosaltres en els millors i també en algun dels pitjors moments de la nostra vida. La ràdio estava allà fent-nos companyia. Fent-nos companyia i fent, a més, aquest caliu de la música. Perquè nosaltres, això que diuen els anglesos, once upon a time, érase una vez, hi havia una vegada una gent, com nosaltres, que ho teníem tot. Avui dia els nanos tenen de tot. Tenen de tot des del punt de vista informàtic, des del punt de vista de jocs, des del punt de vista d'informació, però nosaltres també ho teníem i encara jo crec que millor. Teníem, bé, aquelles cançons que sonaven amb els nostres pares de Nat King Cole i Frank Sinatra. Però nosaltres teníem els Beatles, els Rollings, començaven a sentir-se coses estranyes com Led Zeppelin, començava a sentir-se un enrenou quan veies, no sé, gent de prop, de Johnny Hallyday o Sylvie Vartan, no? Amb aquest twist again. Aquesta sí que era la nòvia de molts catalanets, d'aquella Sí, època. és que la Sylvie Vartan... Però se la va endur aquell, Jo la vaig veure, el Johnny. La vaig veure en directe Sí. a la Festa Major de Gràcia. Perquè llavors les festes majors eren festes majors. Hombre! I venia gent com la Sylvie Vartan. Hosti, Sylvie Vartan, Tony Ronald, Lone Star, Tom Jones, que va venir a Barcelona i el seu representant era simiòleg. Simiòleg vol dir especialista en monos. I quan va veure el Copito de Nieve allà, amb un fos tranquil, allà, campant per la seva... Va dir, estan bojos aquí a Barcelona. Com deixen a un exemplar tan únic que algú li pugui fotre un tret de pedra o un... I aleshores el van posar dintre d'una cristallera que no sé si li van fer un favor o no. O no. Pobre bitxo. Es Però passava Jordi- tot el dia pensant en coses rares. Però el Jordi sí que m'ha fet un gran favor venint a aquesta festa i jo el deixo sol aquí perquè us presenti els nostres primers convidats avui. Jo faig 15 anys, però hi ha gent que en fa més. Sí, ja ho crec, ja ho crec. Albert Banya, senyores i senyors, Cocodrilo Rock. Com us deia, nosaltres teníem tota aquesta gent al nostre abast i el teníem a la ràdio i podíem fer programes com el 1000 por 1000, podíem fer programes musicals des de RJ2, la primera emissora en estèreo, etc. Eren experiències inoblidables. Però aquí a casa també la teníem. Teníem des de la gent de la nova cançó, teníem el Lluís Llach, teníem el Serrat, teníem l'Espinàs, teníem la Guillermina Mota, etc. I el Raimon, per supost, però també teníem alguna cosa que ens tocava més de prop a la gent jove. Amb aquestes festes majors de Gràcia, no lluny d'aquí, a part dels que he dit, Lone Star, etc., hi havia dos grups que per qüestions d'aquelles discogràfiques s'havien plantejat davant la joventut com el blanc i el negre, la cara A i la cara B. Uns eren els que la gent d'extracció més obrera, més socialment mitja, baixa, treballadora, seguíem. I els altres eren, doncs, els de la part alta de la ciutat. Uns nens monos, guapos, rics, se suposava que eren rics, i tot això. Ells van configurar una cosa que jo crec que era els millors anys de la nostra vida, els millors anys de la nostra joventut, los mejores años de nuestra vida. Per això, avui, per mi és un gran plaer tenir-los aquí i que els tingueu tots vosaltres amb aquells joves que van fer possible aquesta etapa, aquesta edat daurada, los mejores años de nuestra vida. Ells són els Sirex i els Mustangs amb Santi Carulla i Leslie Sirex. Avui, perquè els pugueu aplaudir, m'han promès que tocaran bé. Us ho passeu fantàsticament amb aquesta festa de 15 aniversari de Cocodrilo Club. Adéu-siau, disfruteu.